La Seu d'Urgell ha acollit la 14a edició de la Diada Esportiva de la Gent Gran. La proposta, amb uns 200 participants de la capital urgellenca i d'Andorra, ha començat amb el Parlament de les autoritats. Aquestes han coincidit en destacar la cita transfronterera com un reforç dels lligams entre els dos territoris. Això és una cosa molt maca, fer lligams, fer llaços d'amistat, llaços de relació entre les persones que estem a banda i banda de frontera, que al final som amics i som germans de moltes generacions. És veritat que hem de veure i protegir la nostra gent gran, però també hem de fer per promoure totes aquestes activitats i espero que això es mantingui durant molts anys. La programació ha començat amb una sessió de ball en la qual s'hi ha sumat gran part d'assistents i autoritats. Realment ens ha fet una miqueta de moviment en tot el cos. La veritat, molt contenta i molt satisfeta de la participació que hem tingut amb tanta gent. Primer hem tingut el Zumba, després tindrem aquestes activitats que les planificaran ells al pavelló, i després també tindrem el ioga, que és una miqueta també de relaxació que també ho necessitem dintre d'aquesta jornada. La jornada ha continuat amb classe de ioga a l'interior del poliesportiu i Games Plus al camp de futbol amb jocs tradicionals de diferents països d'Europa a càrrec d'alumnat d'INEF Pirineus. El dinar de germanor al migdia ha tancat la Diada Esportiva de la Gent Gran, la Seu d'Urgell i Andorra.